avui amb aquest curs que és dedicat o centrat en la prevenció i detecció del plagi en la docència aquí a la nostra universitat. Com a una mica introducció, doncs, al final tots sabem que el plagi no és un fenomen nou, fa molts anys que hi ha plagi, però que arrel de la revolució digital doncs, hi ha hagut molts més casos de plagi. Com a resultat d'això, des del curs 2017-2018 a la nostra universitat disposem del Pla de Prevenció, Detecció i Tractament del Plagi en la Docència. Dins d'aquest pla hi ha com diferents accions. Una d'elles va ser la preparació d'unes guies per a prevenció, detecció i tractament del plagi, la incorporació d'una eina de detecció de coincidències de text integrada al campus virtual, en aquest cas ara és l'Original, que és l'Anticurcun, i a més doncs, hi ha aquest curs de formació que preparem, no? Llavors, una mica perquè veieu com està estructurat el curs avui, té tres objectius, no, principals. En el primer us presentaré jo, soc Marc Pàmies, del Departament de Gestió d'Empreses i del grup de recerca FOM. Us presentaré la guia per la prevenció, detecció i tractament del plagi, la guia que va destinada a professorat. Tenim una guia destinada a professors, una guia destinada a estudiants i una guia destinada a degans i directors de centre i de departament. Després, la Blanca Ferrer, del CRAI, us presentarà els diferents serveis i recursos que ofereix el CRAI per la prevenció del plagi. I, finalment, havia de ser la Judit Balanyà, del Servei de Recursos Educatius, però al final no ha pogut i es connectarà al Javi Legarreta per explicar el funcionament de l'eina Original, que és aquesta eina de detecció de coincidències que tenim integrada al campus virtual. Llavors, per començar, aquí en aquesta pàgina, aquesta és la pàgina del CRAI, on trobem les diferents guies, aquestes que us comentava, que és aquí veiem la guia per estudiants, guia per professorat i guia per degans i directors de centre. Com us comentava, ens centrarem en la de professorat. Vale? Llavors, què veurem en aquesta guia de professorat? Principalment parlarem de què es considera plagi, quines són les causes més habituals del plagi, com podem detectar-lo, com podem prevenir-lo també, com podem detectar-lo, i després també un protocol d'actuació i us explicarem una miqueta les conseqüències acadèmiques també del plagi amb el protocol d'actuació que hauríem de seguir. Llavors, en aquest primer punt de què es considera plagi la URB, com podeu veure aquí en aquesta diapositiva, doncs a la URB es considera plagi tota actuació mitjançant la qual els estudiants fan passar com a propis treballs, idees, conceptes, informació, dades, arguments, etcètera, d'altres fonts, i com a originals, treballs o parts de treballs propis presentats prèviament. Per tant, aquí, com veieu, ja també s'ho comença a introduir aquest concepte d'autoplagi, que ara després us explicaré. Quan anem a entrar a explicar una mica més els comportaments més concrets que es considerarien plagi a la URB, ens trobem que són aquests d'aquí. Sí, els anem explicant un per un. El primer que diu copiar text o dades i inserir-ho en el document sense la citació corresponent. Aquest seria el que coneixem com plagi paraula per paraula o plagi textual. Per tant, aquest és el copiar i enganxar una informació tal qual, sense citar-la. Aquí també inclouríem quan copien, tradueixen i ho enganxen. Sí? Per tant, aquesta traducció d'informació literal també entraria en aquesta definició. Després també tenim el resumir o parafrasejar el treball d'algú altre sense donar la referència corresponent a l'autor original. Quan parlem de parafrasejar és que expressem amb les nostres pròpies paraules la informació que hem llegit. Per tant, el que volem és que els estudiants parafrasegin la informació que han llegit, però sempre han de donar la referència de l'autor, a l'autor que s'han basat per explicar aquesta informació. Per tant, sempre hi ha d'haver la cita. Després seria un altre dels comportaments que considerem plagi, és presentar el treball d'algú altre com a propi. Per tant, aquí l'estudiant agafa un treball i el presenta com a propi. Aquí podria ser perquè ha encarregat que algú altre li faci, perquè l'ha comprat o fins i tot doncs, perquè l'ha trobat i l'ha descarregat d'internet i l'ha presentat tal qual. Després tenim aquí basar el treball en les idees d'algú altre sense donar la referència adequada de l'autor. Aquí el que inclouria és presentar un treball amb una estructura o uns arguments iguals o similars a un altre, exposant doncs, els mateixos punts o utilitzant les mateixes dades, recollint les mateixes conclusions. Per tant, això és la idea, és que presentin un treball que estigui molt, molt basat en les idees d'un altre autor, no? Sense donar la referència, eh? Sempre que la idea és que referenciïn. Després, el mosaic, que consisteix en copiar textos de diverses fonts i combinar-los sense donar a conèixer les fonts utilitzades. No? És el típic que van copiant paràgrafs, informació de diferents llocs i ho van enganxant en el treball sense citar. Després tenim l'autoplagi, que consistiria en reutilitzar un exercici
que s'ha preparat per a una assignatura i presentar-lo en una altra assignatura sense especificar-ho i sense el consentiment del professor. Al final, aquí, la idea que ens hem de quedar és que no es poden com rebre dues notes per un mateix treball, no? Per tant, l'estudiant no hauria de reutilitzar un treball o un exercici que ja ha fet en una altra assignatura. I, finalment, la col·lusió, que consisteix en que dos o més estudiants s'ajuntin per preparar en grup un treball individual i que després cadascú el presenti com si fos fruit del seu esforç individual. Aquí això no va en contra de que els estudiants col·laborin entre ells, però els treballs, quan són individuals, al final han de ser el resultat de la seva pròpia reflexió. No? Llavors, en el cas que no ho sigui, es consideraria plagi. I després, segons les guies, en l'àmbit dels estudis de postgrau, també considerem en plagi els comportaments següents: no identificar les fonts de la manera convencional, no vincular els punts precisos del text amb les referències o citar articles que no s'han llegit. Aquí també és important, i els estudiants també han de ser molt conscients, que el plagi es considera independentment de la intencionalitat. És a dir, en la mesura que l'estudiant té la seva disposició material formatiu, que el té perquè estan les guies penjades a la pàgina web del CRAI, al final és la seva responsabilitat informar-se sobre què es considera el plagi, entendre què és, veure com es pot evitar i, per tant, han de prendre ells totes les mesures necessàries per tal d'evitar-lo. Per tant, després, quan parlem de les conseqüències acadèmiques, tant si és intencional com si no, es considera plagi. Llavors, una mica per entendre quines són les causes més habituals de plagi, és a dir, quins motius són els que porten els estudiants a incórrer en un cas de plagi, el primer que ens trobem és desconeixement del concepte de plagi. No? Ens trobem moltes ocasions en què els estudiants, com us deia, plagien de forma no intencionada o perquè no saben què és el plagi o perquè no són conscients de la importància de citar adequadament les fonts d'informació. La manca de coneixement pel que fa a les conseqüències del plagi també els pot portar a plagiar. És a dir, moltes vegades no són conscients no només de què és el plagi, sinó de les conseqüències acadèmiques que hi ha darrere d'això. Per tant, aquí què podem fer nosaltres també com a docents o com a professors? Doncs informar sobre el plagi, explicar una mica què és o derivar-los a les pàgines web del CRAI o on hi hagi tota la informació sobre el plagi. Un altre dels motius és la normalització del plagi. Hi ha vegades que es normalitza el plagi. Aquest és al final hem de ser conscients que és un problema molt greu de deshonestedat acadèmica. No? El que es recomana aquí, què podem fer nosaltres com a professors? Pues, primer, ser conscients nosaltres de la importància del plagi i treballar per prevenir-lo. Que els estudiants vegin que no és un problema normalitzat. Sí? Després, una altra de les causes és el fàcil accés a la informació a través d'internet, com dèiem abans. No? Els estudiants ara tenen moltíssim accés a moltíssima informació a través d'internet, que a més és com molt fàcil de copiar i enganxar. No? Què podem fer nosaltres? Doncs animar-los a cercar informació en altres fonts diferents que no siguin només internet. No? Doncs forçar-los o que un dels criteris del treball sigui buscar informació en articles científics, en llibres, o sigui, obrir les fonts d'informació. Després, una altra de les causes de plagi podria ser l'actitud dels professors. Al final, si nosaltres demostrem tolerància zero cap al plagi des del principi de l'assignatura, és més difícil que els estudiants incorrin en situacions de plagi. Després, també, segons els estudis, els professors només avaluen el resultat. Llavors, podria ser una també de les causes de plagi, no? Si ens centrem més en avaluar el resultat final en lloc d'avaluar tot el procés, podem trobar més casos de plagi. Llavors, què podem fer aquí nosaltres? Dissenyar les activitats d'avaluació de manera que puguem fer-ne algun seguiment. No sé si fer tutories de seguiment o que ens vagin entregant el treball per parts, perquè així també anem veient nosaltres com va evolucionant el treball i l'estudiant veu que s'està fent un seguiment del treball. Després, el disseny de les activitats també pot portar que hi hagi més casos de plagi, no? El fet de repetir treballs en diferents cursos acadèmics o dissenyar activitats avaluatives poc estructurades o centrar els treballs en temes molt generals pot fer que els estudiants incorrin en situacions de plagi. També ens trobem el rol dels companys, no? L'actitud dels companys. La freqüència de plagi entre els estudiants de classe pot influir en la propensió a plagiar de la resta d'estudiants, no? Per tant, si estem en un entorn en el que sabem que hi ha gent que plagia i no passa res, doncs és més fàcil, no?, que ho fem. Per tant, és important que utilitzem tots els mecanismes que nosaltres tenim com a professors per tal d'evitar el plagi entre els estudiants. Després també s'ha trobat que hi ha un dels les causes pot ser una manca d'integració a la universitat. Els estudiants que no s'acaben de sentir integrats a la institució tendeixen a plagiar més.
Després també hi ha la pressió del temps, que aquesta també és molt típica, no? Els estudiants moltes vegades se senten pressionats pel temps, moltes vegades aquesta pressió també és resultat d'una mala gestió per part d'ells del temps, doncs tenen molts treballs, no gestionen adequadament el temps i per sortir-se'n doncs, moltes vegades incorren en plagi. El que cal destacar aquí és que, bueno, doncs això que moltes vegades és més una mala gestió del temps, per tant, el que podem fer aquí nosaltres com a professors, doncs, demanar amb suficient antelació els treballs, per exemple, no? Intentar doncs, que puguin ajudar-los a gestionar el temps. Després, també ens trobem doncs, que els estudiants no se senten en l'aprenentatge. No? Els estudiants, al final, plagien perquè el que volen és aprovar l'assignatura. Per tant, l'objectiu per ells, al final, és superar l'assignatura, sense ser conscients que el fet de plagiar per aprovar l'assignatura està afectant de forma negativa el seu procés d'aprenentatge. No? En aquest sentit, el que recomanem és fer èmfasis en que al final els treballs i totes les activitats que plantegem formen part d'aquest procés d'aprenentatge. I després, altres factors que s'han trobat que afecten, que són com motius o causants del plagi, doncs serien doncs, la manca de motivació, la por al fracàs, la falta d'interès, expectatives familiars altes. Tot això també poden ser motius que s'han trobat en els estudis que poden fer que els estudiants incorrin en situacions de plagi. Llavors, en aquest, abans, quan us parlava dels diferents motius, ja us anava com avançant cosetes que podem fer nosaltres com a professors, no? En aquest punt 1.4 us presentem accions que podem dur a terme per prevenir el plagi, no? En relació a nosaltres mateixos, el primer que és important és tenir clar el concepte de plagi, doncs conèixer aquestes definicions de plagi, saber què és el plagi, què es considera plagi, doncs i això, i els comportaments que considerem plagi a la nostra universitat. En relació a les assignatures, doncs podem, per una banda, dissenyar treballs que dificultin el plagi, per exemple, doncs, demanant que nosaltres supervisem, no? Demanem que portin idees noves, lliurament d'esborranys, dividir el treball en parts i que ens el vagin entregant, sol·licitar un treball molt estructurat sobre temes concrets i actuals, no? Per tant, com més obert i més temes no actuals demanem, més fàcil és que incorrin en plagi. Després, no repetir treballs en diferents cursos acadèmics i també doncs, es pot incloure informació sobre el plagi en el programa de l'assignatura o en els propis criteris d'avaluació del treball. No? Per tant, ja comencem a introduir informació sobre el plagi. En relació als estudiants, què podem fer? Doncs, bueno, demostrar tolerància zero cap al plagi, que és el que dèiem abans. Ser un bon exemple nosaltres, no? Per tant, incloure referències als nostres materials, o sigui, que vegin que nosaltres també estem fent un bon ús de la informació amb els materials de l'assignatura. Comentar i discutir amb els estudiants el concepte de plagi i la importància de referenciar correctament les fonts consultades. Sí, doncs en algun dels treballs el que es requereix és que busquin informació i al final és un treball de recerca d'informació, doncs es pot destinar una part de la sessió a explicar què és el plagi i informar-los i explicar-los-hi. I després també es pot demanar que signin una declaració conforme a la informació que contenen els seus treballs està degudament referenciada. Després això ja ho explicarem quan parlem de l'original, però en el moment en el que pugen treballs a través d'una tasca, ells poden firmar o se'ls demana que signin un compromís de la tramesa. En aquest compromís de la tramesa ells ja estan declarant doncs, que aquella informació que estan presentant és seva i està ben referenciada la informació. No? Per tant, d'aquesta manera, ells ja estan dient que no han incorregut en plagi, no? Bueno, ho estan signant. Molt bé, més cosetes. Com es detecta el plagi? Quines eines tenim al nostre abast per detectar el plagi com a professors? El primer que tenim és l'original, que és el que abans es coneixia per Urkun. Sí? Ha canviat simplement el nom. Nosaltres el tenim integrat en el Moodle, després el Javi Legarreta us explicarà bé el funcionament. Per tant, aquesta és la nostra primera eina per detectar el plagi. Què podem fer més a més d'això? No? Doncs, per exemple, si estem llegint un treball, doncs podem prestar atenció a l'estil d'escriptura. No? A vegades estem llegint un treball i veiem que la forma de redactar és sospitosa. No? Doncs es pot intentar indagar una mica més i cercar per internet. O a vegades simplement els estudiants fan un copiar i pegar així un mosaic sense canviar ni el format de la lletra o incongruències en el contingut. No? Doncs tot això poden ser senyals d'alerta que ens poden fer anar una miqueta més enllà. Vale? Llavors, quines són les conseqüències acadèmiques del plagi? Aquí tenim com dues vies. No? Per una banda, tenim la via avaluadora. Per tant, aquí el plagi afecta l'estudiant mitjançant l'avaluació que el professorat fem
del treball, sí? Per tant, consisteix en valorar la magnitud de l'impacte del plagi i avaluar el treball d'acord amb aquesta constatació. Per tant, aquesta via avaluadora, com a professors podem arribar a qualificar el treball on s'ha identificat el plagi amb un 0, sí? Però estem parlant del treball o exercici en el que s'ha identificat el plagi. Després, hi ha la via disciplinària o sancionadora, que aquesta seria com la següent, després explicarem una mica més el protocol, però aquí diu el professor pot plantejar l'inici d'un expedient disciplinari mitjançant el qual es pot arribar a sancionar l'estudiant. La sanció al final varia en funció de si el comportament de l'estudiant es qualifica com a falta menys greu o falta greu. I aquí teniu explicat què s'entén per falta menys greu i què s'entén per falta greu. Falta menys greu és dur a terme alguns dels comportaments considerats com a plagi, els que hem explicat abans, quan aquests no afectin una part significativa dels treballs o exercicis presentats en el context dels estudis. La sanció en aquest cas és la pèrdua del dret a ser avaluat de la totalitat o part de les assignatures en què l'estudiant estigui matriculat, en totes les convocatòries del curs acadèmic, amb la conseqüent pèrdua dels drets de matrícula o pèrdua del dret a ser avaluat en convocatòries ordinàries d'una o més assignatures. Això és en el cas de falta menys greu. Falta greu podria ser, bueno, s'entendria com plagiar en tot o en una part significativa o obres intel·lectuals de qualsevol tipus. S'entén per part significativa aquella que incideixi en l'avaluació del treball o exercici presentat. En aquest cas, la sanció és expulsió temporal de la universitat, que comporta la pèrdua dels drets de matrícula i de curs durant el temps que es compleixi aquesta sanció i la prohibició de traslladar l'expedient acadèmic en el curs en el que s'hagi dictat la sanció. Per tant, per una banda tenim aquesta via avaluadora que afecta més el treball o l'exercici en el que hem identificat el plagi i després tenim aquesta via més via disciplinària o sancionadora. Llavors, quin és el protocol d'actuació que hauríem de seguir nosaltres si detectem un cas de plagi? Per una banda, apliquem la via avaluadora. Valorem la magnitud de l'impacte i posem la nota de manera proporcional a aquesta realitat, podent arribar a qualificar l'estudiant amb un 0. Per tant, aquí el que fem és que com a professors avaluem el treball tenint en compte la magnitud del plagi i s'avalua l'estudiant en conseqüència. La segona via, si després d'això volem continuar, hi ha aquesta segona via disciplinària o sancionadora. En aquest cas, què hem de fer? En el cas de detectar un cas greu de plagi i a banda de suspendre l'estudiant mitjançant la via avaluadora, per tant, per una banda apliquem la via avaluadora i després podem aplicar aquesta via disciplinària o sancionadora. Podem adreçar-nos al degà o degana del centre i sol·licitar que proposi el rector l'inici d'un expedient disciplinari. Després de seguir el procediment sancionador corresponent, l'expedient disciplinari es pot resoldre amb la imposició d'una sanció que varia en funció de la gravetat dels fets, que són això que us explicava en les diapositives anteriors, no? Per tant, aquest seria el protocol d'actuació que hauríem de seguir nosaltres segons aquesta normativa de la universitat en cas de trobar-nos en un cas de plagi. Vale? Llavors, fins aquí seria aquesta primera part que, en la que us presentàvem els... Espera, que deixo de compartir... en la que us presentàvem les guies. No sé si algú té algun dubte o alguna qüestió en aquesta part de la presentació. Si no, després també es pot plantejar, eh? Sí, al xat no hi ha cap... No hi ha cap, ara ho veia, no hi ha cap pregunta. No. Bueno, si després us sorgeix algun dubte, ens podeu escriure pel xat o us ho responem. Vale. Llavors, ara entraríem a la segona part, que és, bueno, la Blanca Ferrer, del CRAI, ens presentarà doncs, els recursos i serveis del CRAI per a la prevenció del plagi. Per tant, ara ja us deixo amb ella, que es connectarà i a través de... Ja en directe us anirà ensenyant doncs, els diferents recursos. Gràcies. Sí. Hola, bon dia. Jo us presentaré els principals... Bueno, jo em dic Blanca Ferrer i treballo al CRAI Campus Catalunya i us presentaré els principals recursos i serveis que tenim al CRAI que estan relacionats amb el plagi. Com sempre, doncs, tots els recursos i serveis que tenim s'hi ha d'accedir a través de la pàgina web, que com sabeu doncs, podem anar aquí a Google i busquem CRAI URB i doncs, hi accedim. I el primer que us volia comentar, tot i que la Mar ara acaba de parlar de les guies i teniu a les diapositives doncs, l'enllaç, és que els diferents recursos que tenim al CRAI podem accedir des de diferents llocs. No? I perquè ho vegeu, doncs, a les guies també hi podem accedir si anem a l'apartat de serveis i si anem aquí a suport a l'aprenentatge i la docència, veureu que hi ha un apartat del plagi que ens porta doncs, a les guies que s'acaben de comentar. Aquí veiem que tenim les tres, aquí estan en català, però com sabeu també tota la pàgina web del CRAI és accessible en diferents idiomes, com seria a part del català, doncs
idiomes, l'espanyol i l'anglès. Per tant, si algú necessita consultar les guies en aquests altres idiomes, ho pot fer des d'aquí. Com he dit, a banda d'aquest apartat, també podeu accedir a les guies a través de la informació que hi ha per als diferents perfils d'usuaris del CRAI, com poden ser els estudiants, que tenen també un accés directe aquí. Explicaré, no sé si m'ho he passat. No, aquí, aquí. Aquí, i també, doncs, en el cas del personal docent investigador, igualment, doncs, tindrien un accés directe que permetria, doncs, accedir a les guies en qüestió. A banda d'això, al CRAI, doncs, també tenim una sèrie de recursos d'informació que us poden servir si voleu aprofundir sobre el plagi o sobre el tractament que el plagi té dins de la literatura científica. I per això podem fer una cerca a través d'aquest cercador del CRAI de la universitat, en el qual aquesta caixa de cerca ja podem escriure directament doncs, el que anem a buscar. En aquest cas posarem plagi i truncarem el terme, la paraula clau, amb un asterisc, perquè d'aquesta manera ens assegurem que recuperarem doncs, els documents que estan en diferents versions lingüístiques amb una única cerca, d'acord? Fem buscar i el que ens trobarem és que el cercador ens recupera, com veieu, un nombre molt important de resultats que nosaltres doncs, podríem limitar en funció de les nostres necessitats pel tipus de recurs, pel CRAI on es troba el document, si volem versió electrònica, si volem articles o si volem llibres. Per tant, en funció de les nostres necessitats, doncs aquí podríem fer ja aquesta limitació i podríem consultar allò que realment ens interessaria igualment per anys de publicació. Recentment s'ha incorporat aquí la possibilitat no només de marcar en quin CRAI volem, sinó d'excloure que aquesta opció doncs, fins ara no hi era. Com vosaltres ja sabeu, els llibres que tenim els podeu agafar en préstec i si necessiteu algun document o algun article que no trobeu, doncs us aconsellem que contacteu directament amb el vostre CRAI de campus o bé, si busqueu un llibre i està en una altra universitat catalana, com vosaltres sabeu, doncs també el podeu demanar pel préstec consorciat, el PUC, i en tot cas també es podria demanar per préstec interbibliotecari en el cas de que no estigués en cap de totes aquestes situacions, d'acord? Hem vist doncs, que podem buscar informació sobre el plagi i el tractament que té la literatura científica, però en consonància amb la guia i tal com s'ha comentat, la millor manera d'evitar el plagi és citant adequadament les fonts que consulten els investigadors i els estudiants quan fan els seus treballs. I, per tant, el CRAI també ha fet una sèrie de guies que van encaminades a posar en coneixement de tota la comunitat científica doncs, les principals normes de citació i també els gestors de referències bibliogràfiques que el que fan és que automatitzen doncs, aquesta feina de citar. I això, com vol, des d'on ho trobarem? Doncs si anem aquí a l'apartat de serveis, suport a l'investigador, veureu que hi ha un apartat que és normes de citació i gestors bibliogràfics i que ens porta a dues guies. La primera, la de normes de citació, doncs, a banda d'introduir-nos en el fet de per què hem de citar, doncs veurem que ens porta a un recull de les principals normes de citació i per cadascuna d'elles, a part de l'enllaç doncs, al lloc oficial d'on s'ha generat la norma, doncs hi trobem també guies que ha elaborat el CRAI o altres vídeos i tutorials que poden ser d'utilitat doncs, per qui hagi d'utilitzar aquestes guies, aquest estil de citació. A banda d'això, també us volia comentar que tenim els gestors de referències bibliogràfiques, tornarem aquí, a l'apartat anterior, i els gestors de referències bibliogràfiques doncs, són una sèrie de programes que ens permeten crear una biblioteca personal, gestionar-la de la manera que ens sigui més adequada a nosaltres, creant carpetes i subcarpetes on podem classificar les diferents referències i documents al text complet, que ens permeten treballar amb els PDFs d'aquests articles i d'aquestes publicacions, que també permeten el treball col·laboratiu i, el que és més important, permeten finalment generar les cites al text i les bibliografies finals de manera totalment automatitzada amb l'estil que escollim en cada moment. D'acord?
Des d'aquesta guia doncs, trobareu bàsicament informació sobre Mendeley i Zotero. Mendeley és un gestor bibliogràfic doncs, que està vinculat a Elsevier, que és la mateixa editorial que és propietària d'Scopus. I després tenim Zotero, que és de programari lliure. Les prestacions són pràcticament idèntiques, tot i que Mendeley, com que tenim la versió institucional, té més capacitat d'emmagatzematge pels membres de la URB, que serien 100 gigas, i permet crear doncs, un nombre il·limitat de grups de grups i també compartir doncs, aquestes referències amb els membres dels grups. D'acord? I, a banda d'això, també comentar-vos que hi ha unes eines de citació ràpida que també són interessants, doncs que, de fet, la majoria de recursos d'informació de plataformes editorials i de revistes ja bàsicament s'inclou també la cita d'aquell article o d'aquella publicació que estem llegint. Però, a banda d'això, doncs, Zotero VIP, VIP Guru i MyVIP doncs, tenen aquestes eines de citació ràpida que ens permeten, doncs, ara veurem un exemple en el cas de Zotero VIP, si nosaltres tenim sobretot un identificador de publicació, jo ara aquí tindré doncs, un ISBN, el puc escriure aquí directament, li faig citar i em genera doncs, la cita. Aquí me l'ha fet amb APA la setena edició, però jo podria canviar doncs, entre aquestes opcions aquella que més m'interessés. D'acord? I, per tant, també és un element a tenir en compte per obtenir cites dels diferents, bueno, dels diferents documents que estem llegint a l'hora de fer el nostre treball, ja sigui acadèmic o docent. I, a banda d'això, el que també té el CRAI, vist les normes de cita, els gestors de referències bibliogràfiques, és a través del suport a l'aprenentatge i la docència, el que fem també és sessions formatives que estan adreçades, doncs, d'una banda a tots els estudiants, ja siguin estudiants de grau, de màster o de doctorat, i també doncs, a través d'aquest programa de l'IFE, que és el PROFIT, doncs, el personal docent i investigador. Per acabar, dir-vos que des del CRAI, doncs, si necessiteu suport o els vostres alumnes necessiten suport per citar determinades fonts perquè no saben com fer-ho, perquè han de citar un blog o perquè han de citar un tuit o perquè han de citar algun altre tipus de font d'informació, doncs estem oberts doncs, a donar el suport que es necessita en cada moment, que poden contactar directament amb el seu CRAI de campus, però que, a més, el CRAI també disposa d'un servei d'informació, que és el Pregunta, que proporciona, que és un servei d'informació virtual que proporciona resposta a les necessitats de tota la comunitat universitària doncs, en un termini màxim de 72 hores. D'acord? I per la meva part, doncs, aquí acabaria la presentació dels serveis i recursos del CRAI. No sé si hi ha cap pregunta sobre això. No, Blanca, diria que sobre això no hi ha Perfecte. Cap pues dubte. En qualsevol cas, si algú té alguna consulta referent al que ha explicat la Blanca, la pot adreçar a través del xat. Molt bé, doncs continuem amb la sessió i donem pas al Javier Legarreta. Hola, bon dia. M'incorporo ara, que venia de la revisió mèdica i soc el Javier Legarreta, Recursos Educatius, i vinc a substituir a la meva companya, Judit, que anem a fer aquesta sessió, però una inconvenient metge, doncs la impedeix estar aquí amb nosaltres. Vale. Llavors, la part que compartiré la presentació, la part que ens toca a nosaltres presentar, és la de l'Original, que és l'eina que tenim integrada al campus virtual. Bueno, doncs, dins de l'Original veurem què és l'Original, l'eina aquesta, com l'activem i com funciona el campus virtual, i veurem també com és l'informe que genera. Abans, però, m'agradaria fer-vos una pregunta. Heu fet servir vosaltres ja l'eina Original, els que esteu aquí presents? Podeu obrir el micro o escriure en el xat, si voleu. Deixo de compartir una mica per veure-vos. L'heu fet a servir? Veniu de nou? No l'he fet servir mai. Vale. Mira, molt bé. Gràcies, Tània, per l'enquesta.
Vale. Bueno, pues entonces los que la UFED Servir, pues igual ya es un poco... La gran mayoría no la UFED Servir, pues ni yo, porque así comenzaré desde cero, ¿vale? Venga, pues... Javi, sóc la Mar, vols que et comparteixi jo la presentació i així... No, no te preocupis, de veritat. Vale. Sí, gràcies. Vale. Bueno, pues abans de tot, què és l'original, vale? Entenc que veieu de nou la meva pantalla, correcte? Sí. Vale, l'original, que abans es deia Urkun, perquè igual són diferents noms, Urkun va ser la primera que van posar en marxa la URB en el 2017 com a eina per a la detecció de coincidències en el treball dels estudiants. No és que detecti plagi, detecta coincidències, vale? Llavors, una empresa que es diu Original va absorbir a Urkun i ara una altra empresa, Turnitin, ha absorbit a Original, vale? Llavors, ara tenim Original, però no sabem fins quant de temps, vale? Perquè no sabem la política que aquesta empresa Turnitin intenta amb Original. Entenem que, com a mínim, garantirem el funcionament d'aquesta eina durant aquest curs acadèmic, evidentment, i probablement el curs vinent, vale? Però abans o després n'hi haurà un canvi cap a una nova eina, perquè ja no es van anunciar així. Vale? És una eina que la tenim totes les universitats catalanes, vale? I nosaltres la vam posar a l'URB en marxa del curs 17-18, juntament amb les guies de prevenció del plagi que ha explicat Mar al principi d'aquesta sessió. Vale? I com funciona? Pues funciona integrada en el campus virtual Moodle, vale? A través de les activitats més típiques on els estudiants lliuren treballs, documents o texto, no? La tasca, el fòrum, el taller i les preguntes obertes de qüestionari. Vale? Aquí us he deixat un accés a la documentació, vale? Perquè si després teniu la presentació, però bueno, bàsicament és tot el que vaig explicar en la reunió està posat aquí. Els vídeos i tot que també tenim previst estan posats aquí en la documentació. Vale? Però avui anem a fer una petita introducció. Que la documentació forma part de lo que és la documentació del campus virtual. Quan estàs en el campus virtual, a veure que veig una pàgina de campus virtual, aquí. Perdó. Si estàs en el campus virtual, sempre teniu aquí el menú ajuda, vale? I manual d'ús, i aquí anem a la documentació de campus virtual. Llavors, si aquí mateix escrives o plagi mismamente, pues aquí teniu l'enllaç a la pàgina de documentació. ¿Vale? De totes maneres, en la presentació, com us dic, us l'ha deixat posada. ¿Vale? Pues, abans de començar a veure com explica l'eina, comento alguns aspectes potser més metodològics de la mateixa. ¿Vale? Original elabora, quan entreguem un treball d'un estudiant, elabora un informe sobre aquest treball, ¿vale? I un percentatge de coincidències de text. ¿Vale? És aparentment existents en altres textos, ¿vale? Però no exactament diu que és plagi, és detectar paral·lelismes textuals entre documents ja existents. Però llavors és el docent el que ha de determinar si aquestes coincidències són o no plagi. ¿Vale? També cal tenir en compte que no original. Totes aquestes eines tenen falsos negatius i falsos positius. Ja hi ha que anar amb ull amb ells. Falsos negatius, què pot ser? Pues que un alumne agafa un text d'una part de la Wikipedia i potser no te lo detecta. Tenen falsos negatius. I també falsos positius. Te poden donar detecció de coincidència de textos, però pot ser que sigui un text citat o que sigui una paràfrase que l'alumne lo cita correctament i llavors això és el que el professor ha de discernir si és plagi o no. ¿Vale? També cal tenir en compte que la finalitat d'aquesta eina, sobretot si anem a treball final de grau o així, igual ja han de ser una mica més punitiu i controlador, però sobretot tinguem en compte que els estudiants, des que entren a la universitat, desenvolupen una sèrie de competències transversals, ¿vale? I en elles han d'aprendre a tractar la informació. Llavors, la utilització d'aquesta eina moltes vegades és una finalitat formativa, que aprenguin que, perquè moltes vegades de les causes del plagi és la no consciència de que estan plagiant o de lo que és plagi. ¿Vale? Llavors, té una finalitat formativa, no només punitiva. ¿Vale? Vale, pues una vegada dit això, anem a veure els passos. Aquí se m'ha quitat tota l'animació que tenia. Para los neófitos, ¿vale? Los pasos de cómo funciona la eina. Això se fa de la següent manera. El professor activa original en una activitat del campus virtual, ¿vale? És a dir, tu tens una tasca normal i corrent, per posar un exemple més simple, i li dius aquesta tasca
funcionarà com connexió original, ¿vale? De tal manera que l'estudiant després lliurà un treball en aquella tasca, ¿vale? I quan lliura el treball, el campus virtual passa aquell treball de l'estudiant a original, ¿vale? Original compara, després veurem, no? Amb fonts oberts en internet, amb publicacions que té ell, amb articles que guarda i treballs entregats prèviament que va guardar en la seva base de dades, fa una comparació i genera un informe i un percentatge de text coincident del treball de l'estudiant en textos ja existents. ¿Vale? I aquesta informació s'aboca al campus virtual. De tal manera que també, a més és important aquesta dada, Original guarda aquest treball de l'estudiant en la base de dades d'Original per a futures comparacions. ¿Vale? Això és important per un costat en el sentit de que si un estudiant entrega un treball i l'any vinent otro estudiant ha copiat del treball d'un amic seu que l'havia fet, pues, compararà amb un treball que s'ha lliurat prèviament a Original, no a Turnitin. És a dir, quan Original agafa un treball per a comparar-lo, a més, lo guarda en la seva base de dades i futurs treballs los compararà contra aquests. ¿Vale? I el professor és que, a través del campus virtual, pot consultar aquest informe i el percentatge de test coincident i l'estudiant no puede ver el informe i el percentatge lo podrà veure o no, només si el professor ho permet. ¿Vale? Si em permeteu, clicaré aquí i veurem un vídeo explicatiu de com funciona. ¿Vale? Una imatge il·lustra més que mil paraules. ¿Vale? Os passo el vídeo aquest. ¿Vale? És tot el que explica. Creía es factible en la tasca el foro en taller y preguntas sobre la cuestión. Es simple, cuando creemos una actividad, a más de los parámetros comunes que podemos usar normalmente en la tasca, al final de todo, tenemos el conector de Play Original, que por defecto no está activado, pero lo podemos activar. ¿Vale? Es tan simple, cuando creas la tasca, te vas a los parámetros y al final tens activar Original, que por defecto está no, lo puedes posar así. Y a més, aquí, desde aquí es desde donde controlas si el estudiante podrá ver o no el percentatge de texto coincident que té el seu treball. ¿Vale? Puedes decir que no lo pugui veure mai, que lo pugui veure desde que está disponible, o después de la data de venciment de la tasca o después de la data límit. ¿Vale? Aquest tema no és que sigui molt important, però sí, relacionant-lo amb el que dèiem abans de que l'Original o l'Urcun en el seu moment se van posar amb un caràcter també formatiu, ¿vale? Una bona pràctica també pot ser, per exemple, deixar-li veure a l'estudiant el percentatge de text coincident que dona el seu treball i a partir d'aquí permetre-li otra entrega hasta que rebaixi el text, el percentatge de coincidència. Esto con un caràcter formatiu. Con un caràcter punitiu, igual lo que t'interessa és que no pugui veure mai el percentatge de còpia que té el seu treball i després revisar-lo. ¿Vale? Venga, pues continua amb el vídeo. Lo que explicaré el vídeo es, porque está posando un otro ejemplo, a mes de la tasca, si lo hacen servir en preguntas obertas de cuestionario, como el trabajo que para que analice Original a tener mínimo 350 caracteres, ¿vale? Paraules, perdón. En las preguntas del cuestionario también puedes indicar a qué límite si vos que sigue necesario para pasar por el Original. Llavors, l'estudiant s'aniria, entregaria la tasca. Aquí para un moment el vídeo. Aquí para un moment també el vídeo, perquè igual alguns no sou conscients, però totes les tasques de Moodle tenen activat per defecte el compromís de la tramesa, que com a professors potser lo podeu desactivar si voleu. I això el que obliga és a que l'estudiant
para poder lliurar el document tenga que hacer clic en aquest check, que és conscient de l'assistència de la guia de prevenció de plagi a la URB, les que ha presentat Mar al principi de la sessió, amb un enllaç a les mateixes, i aquest treball no constitueix cap de les conductes considerades com plagi a la URB. Ha d'acceptar això. No és que sigui molt, però continuem amb aquest caràcter també formatiu d'evitar el plagi, no? Perquè, insistim molt, evitar aquesta vegada és inconsciència dels estudiants. Bueno, pues seguim. L'estudiant entregaria el treball. Aparece aquesta icona d'aquí al costat del treball que li indica que s'està passant a original, ¿vale? I al final, pues això, el professor pot veure el percentatge i accedir a l'informe. Com ajuda este PU? Vale. Abans de continuar, alguna duda respecte a l'ús de l'original en això en què hem vist, funcionalment, tècnicament, en com s'ha posat en marxa? Vale. Molt bé, pues continuem una mica amb la presentació. Veig que hi ha un dubte del Macià, no? Com actuar quan volem passar per l'original un article que ens han enviat per avaluar-lo i voler saber si pot haver estat plagiat. M'ha quedat sense sobretot. Vale. Macià, si et sembla, aparquem aquesta pregunta teva cap al final, perquè tot el que estic explicant és el desplegament que s'ha fet d'aquesta eina per a lo que és docència, grau i màster. Vale? I en aquest àmbit de recerca, pues lo tractem al final sintèticament, que justament la setmana passada vam tenir una reunió també amb l'Escola de Doctorat i el CRAI, per donar-li forma i us explico una mica com se preveu de cara a un futur bastant imminent. ¿Vale? Ana Gutiérrez, ara entrem en aquest detall, Anna, que preguntes que si el treball de l'alumne es compara també als alumnes d'altres universitats. Això depèn una mica. ¿Vale? La nostra política és que com a universitat, és que els treballs dels estudiants passen a formar part de la base de dades d'Urcul, per tant, per evitar que, bueno, perquè es detectin còpies entre els nostres estudiants, en la mesura que altres universitats fan servir la mateixa eina original, perquè si fan servir una altra, cadascuna té les seves bases de dades, i tenen la mateixa política, llavors sí que detectaria coincidències amb estudiants d'altres universitats. Sí? Molt bé. Pues bueno, continuo una mica amb la presentació. Algunes consideracions respecte a lo que hem vist. El funcionament, com ho veieu, és molt senzill. ¿Vale? Tens uns paràmetres dins la tasca, l'activa, si dices si l'estudiant pot veure i quan, si pot, en cas afirmatiu, el percentatge de còpia i tu pots accedir, evidentment, com a docent al percentatge i a l'informe. ¿Vale? Lo dit ja, hay que tenir en compte que se pot activar en tasques, en foros, en tallers i en preguntes obertes del qüestionari. Aquest l'hem apuntat aquí perquè és un dubte bastant recurrent. De fet, l'altre dia en la comunitat URB l'havia passat a una docent. Tu pots activar, com sabeu, una tasca la tens creada i li pots canviar la configuració en el moment que consideris. ¿Vale? Llavors, pots activar en qualsevol moment l'URCUL. Pots activar-lo en l'original, quan crees la tasca o tres dies després. ¿Vale? Mentre la tasca exista, pots canviar aquest paràmetre com vulguis. Però és important saber que no té caràcter retroactiu. És a dir, si tu crees una tasca, ¿vale?, i no activa ser l'original i dos estudiants s'entreguen. ¿Vale? Aquests treballs no passen per l'original. Després de que han lliurat aquests treballs, activa ser l'original, aquests treballs no hi ha caràcter retroactiu, no passen per l'original. Tiene que estar l'original activat quan entrega l'estudiant. És a dir, si crees la tasca, no actives l'original, entreguen dos i després actives l'original i entreguen altres tres persones, els dos primers, els seus treballs, no tindràs informe i de los tres segons, sí. ¿Vale? El següent punt, no detecta l'autoplagi. Aquest és també bastant important que tingueu clar com funciona. ¿Vale? Si un alumne puja un treball a través del campus virtual URB, estem parlant sempre a través del campus virtual, i ese mateix alumne després vuelve a entregar una versió posterior d'aquest treball, no le detectarà coincidències amb ell mateix. ¿Vale? Sempre que coincideixi que és el mateix estudiant, poso aquí correu electrònic, perquè el que se fija original per determinar la identitat és el correu electrònic de l'usuari de Moodle. És a dir, sempre que sigui el mateix correu electrònic, el mateix estudiant el que lliura el treball, lo puede entregar n vegades i no le detectarà plagi entre si mateix. ¿Vale?
sempre que sigui a través del campus virtual, si l'ha entregat a través de tota la universitat o el que sigui, ja és una persona diferent. M'explico? Això per què ho explico? Perquè tenen sus pros i sus contras. Per exemple, un pro és una petició que tenim de docents que li donen un feedback a l'estudiant i li donen una segona oportunitat o una tercera o una quarta perquè vagi millorant el seu treball. No? Pues llavors podeu estar tranquils que no li darà plagi. ¿Vale? Però té l'inconvenient que si en dues assignatures diferents un estudiant entrega un treball molt similar, els professors no s'enteraran si ho ha fet aquest treball per altra assignatura o no. ¿Vale? És l'inconvenient que té. Llavors, alguna vegada han arribat incidències indicant que sí que detecta l'autoplagi. I no hem trobat cap cas. Totes les vegades que ha passat això eren normalment treballs en grup. Llavors, clar, si el primer lliurament d'un estudiant del grup lo lliura un estudiant del grup i el segon lo lliura un altre estudiant del grup, per a Urkun, o original en aquest cas, penseu que no existeixen grups de Moodle ni coses d'aquestes, és el que es deia, usuaris. Llavors, encara que formen part del mateix grup, si el primer lo lliura un estudiant i el segon un altre estudiant, doncs llavors l'original intentarà buscar coincidències entre aquests treballs. ¿Vale? Luego, no detecta coincidències en tipus de fitxers que no se basen en text, imatges, punt sí, punt rar, ¿vale? Ni en textos inferiors a 50 caràcters, he posat caràcters. ¿Vale? Esto de asegurarme, no tinc clar, perquè en un sitio dirían paraules, però jo crec que és un caràcter. Os lo miro després i os lo dic. ¿Vale? No traduís el text, tenia una versió beta per a traduir entre idiomes, però no acaba de funcionar bé i degut a lo que s'ha explicat abans de la política que té l'empresa que ha adquirit original, no tirarà per millorar això. ¿Vale? Els informes de coincidències no estan tota la vida. Teniu 25 mesos de disponibilitat de l'informe de coincidències, que en un principi hauria de ser suficient. I compara con què compara. ¿Vale? Les fonts que utilitza original per comparar són internet, ¿vale? Tot el que està en obert. ¿Vale? Material editorial, no se sap exactament amb quins editorials, perquè aquestes empreses tenen els seus contractes i poden anar variant, ¿vale? Però diuen que més de 3.000 bases de dades d'editorials. ¿Vale? I material pujat prèviament per altres estudiants. ¿Vale? El que dèiem abans, quan pugem un document, se queda en la seva base de dades i per a futures comparacions. ¿Sí? Pues, no sé si... Bueno, termino aquesta part i abans d'entrar a l'informe obrim una tanda de dubtes si n'hi ha. ¿Vale? Això ja l'heu vist en el vídeo, que un estudiant, com ho veu l'estudiant? ¿Vale? Pues l'estudiant quan envia la tramesa veu que el treball està pendent d'entrar a ser original i que ja s'ha entregat a original. ¿Vale? I també veu si se lo permet el profe, finalment el percentatge. ¿Vale? Lo que també cal dir és que a vegades, si ha creat alguna confusió, veieu en la imatge, no sé si es veu prou gran, ¿vale? Intentaré ampliar-lo una mica, que aquí li posa aquest fitxer, està pendent d'enviar-se a Urkun, ¿vale? I aquí li salta una alarma. Aquest tipus de fitxer no és compatible amb Urkun. ¿Vale? Això, perquè és el que dèiem abans, perquè és una imatge, això no lo compararà. ¿Vale? Dic que això ha creat alguna vegada, ja no tant, sobretot al principi, quan ho va posar en funcionament entre els estudiants, perquè ells no distinguen entre Moodle, Urkun o original. Al veure que aquest fitxer no és compatible, pensaven que no havien entregat el treball i havia creat una mica de confusió. Que sapigueu que això és un avís de que no es pot passar per el detector de coincidències. ¿Vale? I el que dèiem, torna a baixar la dimensió d'això. Primero que está pendiente de enviarse a Urkun, aquel que lo tiene Urkun y está a espera de respuesta del informe, y finalmente le deis a ver el porcentaje. Como veieu, la palabra Urkun, el estudiante mai la té activa para poder explicar. ¿Vale? Y amb això sería la primera parte o la segunda ya, ¿vale? De lo que explicaban, que es el funcionamiento de la eina. Técnicamente ya hem vist que no hi ha gaire dubtes. De l'altre que us he comentat ara de límite de caràcters, de l'autoplagi, d'això, en teniu algun dubte o tot correcte? Una pregunta. Sí. És que ara ha passat la diapositiva i no... Només pot ser amb Word o també poden ser PDFs? Sí, no. Si és text, pot ser perfectament PDF, Excel, el que sigui. Ah, vale, però tiene que ser text, Xenia. D'acord. Perquè alguna vegada es diu, és que ha passat un PDF i no lo passa, però és que un PDF que eren imatges, saps el que vull dir? No eren text.
Sí, perfecte. Gràcies. Molt bé. Perfecte. Pues anem ja a l'última part, que seria els informes. ¿Vale? Què informe genera o origina? Comparteixo breument, novament, això. ¿Vale? Primero, ¿cómo se accedeix? Pues desde la propia tasca de Moodle, cuando anem a corregir, ara lo veurem en directe. Veieu que teniu el treball de l'estudiant, qualificat, lo típic de sempre, i al final teniu el percentatge i la paraula original, que si cliqueu, saltareu a l'informe. ¿Vale? Aquí hay un petit vídeo explicatiu que també us deixo per poder revisar quan vulgueu, ¿vale?, sobre com és l'informe, però el que farem ara jo crec que és millor entrar en directe a veure'l. ¿Vale? Llavors, me vinc aquí. Teníem aquí una tasca de mostra. ¿Vale? Entraré com a profe, perquè soc administrador i veo més coses de les necessàries. ¿Vale? Si entro com a profe, ara soc professor. ¿Vale? En la tasca de mostra, com veieu, bueno, si voleu, la puc editar. ¿Vale? I veieu que aquí tinc el connector de Plagi, així, i que mostra el percentatge de similituds. ¿Vale? Llavors, tenim ja, per no esperar el temps, perquè triga una estoneta, no és immediat. Entre que l'estudiant lliura el treball, després, al cap d'una estona, Moodle, cada X temps s'executa una tasca que va recollint quines estan pendents de lliure original, llavors ha de passar un temps perquè passi això i l'envia a original. Després, original ha de processar-lo, i al cap d'un temps després se torna a recuperar el Moodle. O sigui, passa un temps, no pot ser molt, però pot variar entre 10 minuts, 20 minuts. ¿Vale? Llavors, per no allargar-nos, el que tinc ja són una sèrie de tasques lliurades. ¿Vale? Llavors, si tu entres en la tasca, vas a visualitzar les trameses, el que us deia. ¿Vale? Tenim aquí els estudiants i t'apareix el treball entregat, el percentatge i un enllaç que posa original que enviaria a l'informe. ¿Vale? Pues, si cliques en original, per exemple, en aquest d'aquí, accedeix, carrega l'informe. Veieu que hem saltat ja. ¿Vale? Fixa't, se diu original, però el web se sigue dient Urkun i ja és Turnitin. Bueno. Quan entrem a un informe d'aquestos, he clicat en aquest d'aquí, la pel freda, crec, i he clicat en un altre per tenir dos informes diferents. ¿Vale? Què veiem? ¿Vale? Pues lo que veiem aquí és un resumen del treball. Bueno, al principi de tot, veiem aquí qui l'ha enviat. És un alumne exemple, aquí tindríeu el correu electrònic de l'estudiant. Aquí la similitud, és a dir, el 12% d'aquest treball ha trobat original test coincident, ¿vale?, el nombre de paraules que són, etc. ¿Vale? I després aquí tenim una vista general, ¿vale?, que viene, evidentment, el treball que te lo pots descarregar, ¿vale?, i te viene, en aquest cas és només una pàgina, ¿vale?, que té coincidències de text. Són dos pàgines del treball i tiene una, en la primera pàgina, una, dos i tres, veieu? Aquí te posa test coincident 3 i la similitud el 12%. ¿Vale? És a dir, ja tens aquesta visió general que aquest treball, un 12% no acostuma a ser molt, ¿vale?, però bueno. Vale, i llavors, com pots veure això? Pues pots veure cada troballa, cada coincidència, cadascuna d'aquestes tres, veure les fonts originals que s'han trobat i el document sencer. Vale? Si, per exemple, anem a les troballes, que si vols clicar aquí, que entrar aquí, test coincident 3, vale? Anem a la primera. Aquí tienes el text de l'estudiant, vale? I el text de què ha trobat i qual és la font. Wikipedia, és wikipedia.org, que pots clicar i saltar allí. ¿Vale? I te marca, com veieu, hi ha aquí diferents marques. ¿Vale? Londres, 13 d'agost, Los Ángeles, que està entre parèntesis. ¿Por qué marca esto en blau? ¿Vale? ¿Y por qué aquí esto lo marca en groc y aquesta part no, etcètera, etcètera? Pues por aquestes opcions d'aquí, us les explico. Puedo indicar que m'indique los parèntesis. ¿Veieu? Si lo tengo activat, me marca ese Londres i si no, no. ¿Por qué? O les cites. En aquest cas no hi ha cap cita, però funcionaria d'igual manera. Per què? Perquè moltes vegades, entre parèntesis o entre cometes, el que se marca són paraules textuals perquè tu com a profe puguis dir que això no ho tinc en compte, que és una cita. ¿Vale? I també tinc aquesta de diferències de text, que és la part groga. Què significa això? Pues que la part groga és la part que coincideix amb la font original. Hi ha altres coses que suposadament l'estudiant ha metido per aquí. ¿Vale?
perdón, que l'estudiant ha retirat, que això és Wikipedia. ¿Vale? I aquí a baix te diu que aquesta coincidència és el 6,1% d'aquest 12%. ¿Vale? I que entre el test de l'estudiant i el test de la font original hi ha un 83% de similitud. ¿Vale? I què més puc fer? Bueno, i aquí puc anar movent-me entre les diferents... Veieu? Ara passaria a la següent troballa i a la tercera troballa, 3 de 3. ¿Vale? Perdó. Vale. Què puc fer més amb això? Pues, per exemple, veo aquesta i digo, no, Mercè, això és una cita. Aquesta troballa no la vull tenir en compte. Pues puedo excluir. Veieu que no tingui en compte això, que no lo marqui. ¿Vale? Veieu que tinc el 12% de similitud i aquesta coincidència és el 2,3%. Si jo excluyo aquesta troballa, veieu, ha baixat el percentatge de similitud a 10. Ara tinc només dues troballes. Sí? Però també puc dir, ai va, m'he equivocat, no volia escriure això. Sempre podem resetellar l'informe, restableix l'estat inicial de l'informe. Si no restablir, amb aquesta boleta d'aquí, tendria l'informe otra vez amb les tres troballes. ¿Vale? Sí? Una, dos i tres. Repeteixo, és coincidència per coincidència, te mostra les diferències de test que n'hi ha, el percentatge que això suposa del total de similitud que ha trobat en el treball i la similitud que hi ha entre aquest text original i el text de l'estudiant. I la pots excloure o no i recuperar després. ¿Vale? Una cosa que amb això d'excloure o no excloure troballes. Penseu que clicant aquí me puc baixar en PDF aquest anàlisi, veieu? Cada vegada, això que he fet de resetellar, cada vegada que accedeixi a aquest informe, és a dir, si l'altre dia vengo aquí a l'aula virtual, a veure si m'explico el que vull dir. Voy a muntar esto aquí, si se subirà. Si l'altra vegada vengo a l'aula virtual i vuelvo a clicar aquí, sempre entro en l'informe resetellat. ¿Vale? És a dir, si jo estava en aquest d'aquí, aquesta troballa la vull excloure i se quedaria en un 10%. ¿Vale? Si vull guardar una imatge d'això, me descarrego el PDF en aquest moment. Això de descarregar, te descarrega en PDF l'informe tal com has interactuat amb ell. Però la propera vegada que entri tornarà a estar net, sense interacció. ¿Vale? Això és anar troballa a troballa. Què més coses puc fer? Anar document a document. ¿Vale? Perdó, document a document. Anar a veure tot el document. Aquí tinc tot el document. Al final és closa una troballa, no? Sí, veu que tinc dos. Bueno, és igual. Vaig a tot el document i aquí està tot el document que ha lliurat l'estudiant i aquí les troballes, que en aquest cas dos. I pots veure cadascuna. ¿Vale? És altra manera de veure. Te dona una visió una mica més de context d'on estan aquestes possibles coincidències que te poden ajudar per avaluar si realment és plagi o no és plagi. ¿Vale? Però el funcionament és exactament el mateix. I l'última pestanya que volia explicar-vos és aquesta de fons. En fons, en aquest cas, totes les troballes són de Wikipedia. Anem a l'altre informe que crec que tenia algunes fonts més. En fons, tens les fuentes on han trobat tot això. És a dir, en les troballes te l'indica. Si tu vas a la troballa, això és d'igualdad.cat i si vull a la primera, és d'un altre treball que es diu La pell freda és una novel·la.doc d'un tal alumni, un nou domini. ¿Vale? Però si vull a les fonts, aquí tinc totes les fonts que he trobat. ¿Vale? Veieu, en aquesta font, Universitat Rovira i Virgili, La pell freda és una novel·la.docx, ¿vale? Ha trobat un match i és de totes les similituds del document, el 58% és d'aquesta, o sigui, l'ha agafat d'aquí. I d'igualada.cat és l'altra font, on ha trobat el 45%. ¿Vale? Incluso veieu que pot haver altres fonts, ¿vale?, que no les té marcades, però si no estan marcades és perquè tot el que ha trobat en aquesta font està trobada ja en les altres. No sé si m'explico, per no ser redundantes. Però tu podries desactivar... Sí, també podem desactivar una font, perdó. Per exemple, imaginem el cas de que un treball en grup que deia abans, que l'entrega un estudiant del grup i després l'entrega un altre estudiant del grup. I no s'està detectant que té un percentatge de similitud elevadíssim, ¿vale? Per exemple, del 58%.
¿Por qué? Porque ha detectat coincidències, però realment no és una coincidència perquè era un treball en grup. El que puc fer és desactivar tota una font, ¿vale? I ja no la tindré en compte. Veieu com ho ha baixat això? I el que deia, si tenim totes les fonts marcades, ¿vale? Que és 93%, encara que marqui aquesta o aquesta, veieu que no amplia la solitud. És a dir, tot el que ha trobat aquí i aquí ja estaven les anteriors i per això les té desactivades. ¿Vale? Però, per exemple, pots dir, pues, desactivo esta, que és el treball seu, però activo esta altra, perquè, ves, hi puja una mica, perquè una cosa és que no se copia el treball però de si mateix, però sí que vull que lo compari con aquest altre que és extern. No sé si m'he explicat. Per això vale la pestanya de les fonts. I una miqueta seria això. L'únic que me quedaria per comentar pues, és això, que quan tu vas a mirar les coincidències, ¿vale? Va relacionat amb una pregunta que he fet en el xat, si compara amb estudiants d'altres universitats o no. Lo que, una cosa, aquí te deixa veure el text, si és un text en obert, si és una publicació que ells tenen contractada, t'apareixeria la font, però no te deixaria veure el text original. ¿Vale? Però en tot el que són fonts obertes o treballs que ells tenen guardats en original, sí que permet veure el text. ¿Vale? Llavors, quan veieu, quan és un estudiant de la URB, veieu que, si, per exemple, me voy a aquesta, aquí me surt que és d'Igualada.cat i ja està, però si me voy a aquesta coincidència d'aquí, me surt que la font és lapellfreda.docs, que és un document enviat per alum1, penseu que és un prova, a vosaltres apareixeria javier.legarreta@urb.cat a través del Moodle URB. M'explico? D'aquí detecteu quan és. ¿Vale? De fet, si aneu a fons, aquí tot aparece, que està igualada.cat i este otro és lapellfreda.docs, perdó, la Universitat de Rovira i Virgili, lapellfreda.docs és una novel·la, és un document de la Universitat Rovira i Virgili. ¿Vale? I amb això ja estaria tot. No sé si teniu algun dubte relacionat a l'informe, si ha quedat més o menys clar. Teníem pendent encara la consulta de Macià. Macià, que tu preguntaves que a vegades, a veure si t'entens correctament, que com a vegades alguna revista te dona articles a revisar i te diu que compares tu el pla, a veure si té plagi o no té plagi i voldries passar-lo per aquí, correcte? Vale. Macià, el problema que tenim és que tal com se va desenvolupar per aquesta eina i per tal de lo que dèiem abans, de que tots els treballs hagin de formar que els treballs dels estudiants se comparen amb els treballs dels altres estudiants, automàticament tots els treballs que pugem, si tu crear, podries crear una tasca i pujar aquest article, quedarien en la base de dades d'Origina, en la qual cosa, després, si la revista o altre revisor o jo que sé qui, lo torna a passar també per Origina, le podria donar coincidències, perquè no sabe que és el mateix autor. M'explico? Això és un hàndicap important. ¿Vale? Llavors, què estem treballant en això? Estem treballant en això la possibilitat de crear aules virtuals en què sigui el contrari, en què sigui que per defecte sigui que no se queda el document en la base de dades d'Urcum. És a dir, que tu puges, te fa la comparació, però aquest document no passa a formar de la base de dades. ¿Vale? Sí, clar, si lo fas en una assignatura de grau és el que deia, tens el hàndicap de que aquest document passarà a formar part de la base de dades d'original, con lo qual se pode liar molt la troca després. M'explico? O tu mateix estàs escrivint, a vegades hem tingut consultes, un investigador que ha fet un article i abans d'enviar-lo a la revista vol assegurar-se, per el que sigui, no? Que sense voler no ha fet plagi. Ojo, perquè si lo puja a original i tal com ho he descrit ara en una aula virtual que creas un treball i lo puyes com si fosses un estudiant, ¿vale? Aquest article seu, que encara no ha sigut publicat, original lo tindrà. I si la revista després, quan se lo envia, va comparar-lo, dirà, que me dona plagi amb no sé quin article de la Universitat Rovira i Virgili, sin tenir que saber que és el mateix. M'explico? Això és un hàndicap. Llavors, estem treballant i desenvolupant per a crear unes aules virtuals en què pugueu fer això, però que el treball no passi a formar part de la base de dades d'Origina. De tal manera que tu, per aquest objectiu que presentes, Macià, o l'altre exemple que deia jo, que estàs fent
un article i vols saber el percentatge de similituds que té per por que te lo rebutgi una revista, podries passar-lo a obtenir l'informe, modificar el que fos fins a obtenir l'informe que a tu te convengui, sin que això faci a formar part de la base de dades d'Origina. ¿Vale? I se començarà també per els espais de doctorat. No sé si sabeu, però ja aquest curs o així hem automatitzat la generació d'espais de doctorat on estan tots els directors de tesis d'un programa doctorat i els estudiants, etc. I s'habilitarà, la primera premeta que és habilitar en aquests espais aquesta possibilitat, de tal manera que en l'entrega de tesis, i me perdo perquè no és el meu àmbit, no? Hi ha artic, però entenc que el discurs és coherent, perquè l'altre dia ho vam compartir a l'escola de doctorat. Doncs, se pugui pujar i que no passi a formar part de la base de dades per a que el director pugui fer les revisions que considera bien. Vale. Tindreu en compte el problema de les retrotraduccions. És el que deia abans. Això, entenc que, a veure si entenc bé el concepte de retrotraducció, però entenc que és agafar un text i traducir-lo literal i entregar-lo en un altre idioma. Vale. Si me permets activar el micro, no és sí, això. Sí, per favor. Però és una tècnica que hem detectat entre els alumnes per esquivar l'original. I és, agafen un treball, sí, el tradueixen i després tornen a traduir aquest treball una altra vegada a l'anglès. Clar, sí, és que això, Macià, més que nosaltres, és el que dona de si l'eina, ¿vale? El que deia, Original sí que intenta fer, i tenia una beta per fer traducció, si t'entregaves un test, lo traduïa un idioma i comparar-lo amb molts idiomes, però no acaba de funcionar molt bé. Malauradament, dubto molt de que per aquí, com ho deia abans, avancin molt tècnicament, perquè bueno, són entitats privades i una absorbida a una altra, i ara tenen previsto pues, treballar en un altre producte. Entenc que això, si no vaig errar tantes eines com compilat, o Turnitin, que seran possiblement en el futur les substitutes d'aquesta eina, sí que ho tenen millor treballat. Però ara no. El que s'incorpora a Original, que no l'he explicat, són advertències. Advertències que són, també en l'informe es poden veure. És quan un estudiant intenta enganyar. Per exemple, metiendo caràcteres o espais en blanc o caràcters en blanc entre una paraula per a que no detecte la coincidència, això sí que lo marca com una advertència si lo detecta. Però el tema de les retrotraduccions, Macià, em penso que malauradament caldria fer-ne proves, eh? Podem provar-ne, però malauradament no lo tenen molt. És que ja fa temps ens en vàrem adonar que estava passant això, que sí, és una forma de dissimular fent dues traduccions. Vale. O sigui, agafen una cosa, la tradueixen al català. Si t'agafes un text en català, el tradueixes a l'anglès i després el tornes traduint al català. I la diferència és tan gran que va baixant el percentatge de coincidències. Clar. I entenc que pues, això aquesta llei no ho té molt treballat, ja t'ho dic, el tema de les traduccions. Això tindria que ser més solució en una futura eina. Aquí simplement caldrà anar amb cautela i ojo, perquè a més entenc que les eines que n'hi ha ara la traducció la poden estar automatitzant. Pues no sé si queda algun dubte o perquè per la meva part ja estaria això. Sobre això no. Perdó, me refereixo a un comentari sobre textos escrits amb ChatGPT. Sobre això podríem establir un llarg debat. Però les eines aquestes ho intenten incorporar, però va més, sempre va el lladre per davant de lo que puguin fer les eines. És a dir, el mateix que existen eines de detecció de textos generats per IA, fallen més que una escopeta de feria, permeteu-me l'expressió, i existen eines per a simular que el text no és passat per IA. És a dir, és molt complicat. Això caldria un debat diferent de com enfocar la intel·ligència artificial en aquests treballs i el treball final de grau. Molt bé, doncs no sé, si no hi ha res més, donaríem per tancada la sessió d'avui. Moltes gràcies a totes, espero que us hagi resultat útil. I per a la vostra disposició, per tots els temes tècnics de campus virtual i de funcionament d'aquestes eines, ja sabeu, a través del SAU us atenem Tània, Judit, jo, tots nosaltres. Pues venga, adeu, que tingueu molt bon dia.